Fa molt de temps, en aquella època en què els homes eren bons i honrats, Déu va beneir el seu poble i li va confiar la bola del drac. La força, bola de drac, bola de drac, bola de drac, la força. El poble, agraït, va construir una mena de catedral i hi va desar la bola de drac. I durant un temps els homes van viure tranquils. Volant sobre el seu núvol màgic, el petit va lluitant. Fent front a coses i problemes que li van Però aviat succeir. s'hi va ficar l'esperit del mal i els homes van voler utilitzar aquell do de Déu per satisfer els instints més baixos. I tothom es volia apoderar de la bola en benefici propi. Aleshores Déu es va enfadar. Va dividir la bola màgica en 7 parts i les va escampar per tot el món. Sempre amb la lluita aconseguir les 7 boles de drac. Déu pensava que així aquell poder no podria tenir finalitats dolentes. Però l'home és tan envejós que va iniciar l'intent de reunir-les. I un home ho va aconseguir. I això li va permetre exercir el poder suprem sobre l'univers. El núvol màgic mai no t'atraparan. Força, lluita.